És que tinc gana! Ja! Aquí tens! Que no et falti de res! El que estem vivint amb les empreses de menjar ràpid i repartiment a domicili és inaudit. Ens hem tornat bojos? Mandrosos? Què ens està passant? Fa segles que hi ha gent que prepara menjar per a altres persones, ja sigui en establiments, en paradetes al carrer o que t'ho portin a casa. Però aquest és el model que volem? Sí. Tenim una vida molt moguda, treballem moltes hores i que potser no sabeu cuinar com feien les àvies. Això també. El fet és que als anys 80 sí que ja hi havia empreses que enviaven menjar a casa, però eren pizzas i poca cosa més. Ara pots comprar de tot, però a quin preu? Quan parlo de preu, no dic el que costa aquest servei, sinó tot el que envolta aquesta indústria. Menjar processat i de poca qualitat. Agricultors i ramaders explotats. Repartidors fent d'esclaus. Deixalles per tot arreu. El petit comerç oblidat. Això és el que voleu? Com? La pizza està boníssima. Per no parlar de la despersonalització de l'alimentació. És a dir, tots mengem el mateix, del mateix envàs i de la mateixa font. El problema és que estan aconseguint que, sobretot la gent jove, prefereixin el gust d'aquest menjar en comptes d'un bon estofat fet a casa. Pare màquines, que prefereixen els rotllets aquests que fan els asiàtics en comptes d'una bona escudella i carn d'olla? Escudella i carn què? On anirem a parar? Massa hores veient el YouTube. Tots hem demanat una pizza alguna vegada. Ui, sí, és que està una mica freda. Però tan complicat és fer-se uns macarrons a la bolognesa o unes croquetes casolanes que hem de trucar a una gent que ho fa dins d'una fàbrica? Aquí té la seva comanda. Per no parlar de les dark kitchen, les cuines fosques. És a dir, locals on no hi ha cambrers, ni taules, ni res. Només hi ha cuines que produeixen massivament menjar per totes aquestes cadenes de repartiment. Producció industrial per un art, el de cuinar, que sempre havia sigut un ritus familiar. Sí, de tota la vida cuinàvem a la vora del foc a terra, i aquella olla fent xup-xup omplia la llar d'olors que enamoraven. Ara 5 minuts al microones i a córrer. És que no tenim temps, hem d'estar penjant fotos a l'Insta, mirant directes a Twitch i responent tots els whatsapps. Sí, la vida se'ns ha complicat una mica. Estem més connectats que mai, però alhora més desconnectats. A veure, em dirigeixo especialment a la gent més jove. Ara! Sou la generació més conscient amb el medi ambient, el canvi climàtic, els residus, però sou coherents amb el vostre consum? El moll de l'os! Quin és l'equilibri entre ser activista de paraula o actuar com a tal? La temptació de la comoditat, de la immediatesa, va en contra dels vostres propis objectius. Res està malament si saps per què ho fas, però sobretot saber quines són les conseqüències. Però si només he demanat una mica de sushi. Sushi? Si no saps ni què vol dir. Quant temps fa que no menges unes bones bledes fresques? Bledes? No em sona. Ho veieu? Anem a terra. La pagesia ja pot anar buscant altres feines perquè està tot perdut. No, home, no, estan fotuts, però hi ha gent que treballa a la terra cada dia i ens porta producte fresc i de proximitat. Quan trieu què mengeu, penseu qui hi ha al darrere. Una gran multinacional o són 4 famílies de prop vostre? I encara que sigui una mica més car, val la pena. Que sí, però és que tinc la moto aparcada a la porta. No tinc res en contra de ningú, però el model està canviant i em preocupa. No som nord-americans, som mediterranis. De cultura local, comerciants, sostenibles. Sempre havia estat així. Depèn de tots que el futur de la gent passi per treballar encaixonats en fàbriques fent fideus 3 delícies o puguem seguir gaudint de la nostra estimada cuina mediterrània. Sí, però la beguda està inclosa en el 2x1?